Què? Com ha anat el passeig? Tranquil, com sempre. Ara no sigues malfeiner i posa't a estudiar. Mira quina foto he trobat al llibre que estic llegint. Quina xica més templada, eh? Què? Una amanideta per sopar? Quan la vas perdre el món. M'hauries de portar a un poblet. Val. 5 minutets i anem. Ara passem un bosquer de ginebres i sabines. Al ginebre sempre li ha agradat festejar amb la Sabina.
Hola. Hola. Et portava en les ninetes. Tenia por de perdre't.